A tots aquells que teniu Palestina al cor i somieu amb una Europa verda, solidària i de pau, us demano que enfront d'aquells que ens volen tornar a gelar el cor, ompliu les urnes d'esperança i de llibertat. Jo crec que la gent avui serà conscient del que ens estem jugant. Avui, com deia, és un dia important, res està escrit, i per això jo demano que tota aquella gent que té Palestina al cor, que somia amb una Europa verda, solidària i de pau, enfront d'aquells que ens volen tornar a gelar el cor, els demano que omplin les urnes d'esperança i de llibertat. Seria un fracàs tenir menys participació que en les últimes eleccions europees? No vull plantejar-me aquest escenari, sincerament. Crec que avui és un dia per animar la gent a votar, no quedar-se a casa, no resignar-se, perquè ens hi juguem al futur d'Europa. La majoria de decisions que es prenen a Catalunya, que es prenen a Barcelona, que es prenen a l'Estat, té que veure amb Europa. Més del 60-70% d'aquestes decisions tenen que veure amb Europa. Per tant, és un dia important i volem animar tota la gent a participar en les eleccions d'avui. Vale? Gràcies.